Molts em pregunteu com escullo les localitzacions per anar a buscar bolets. Per qui no ho sàpiga, a tots els vídeos que he pujat menys a un, el del Ripollès, tots els jocs que havia decidit per anar a buscar bolets els havia trobat jo pel meu compte. Com ho faig? Doncs tinc en compte 5 factors. En aquest vídeo us explicaré quins són aquests 5 factors i els jocs web o aplicacions que faig servir per controlar aquestes variables. Quedeu-vos fins a l'última, que és la més sorprenent i la més important. Anem a l'ordinador. Primer factor a tenir en compte serà, evidentment, la pluja. La pluja és probablement el més important. Si no ha plogut, no hi ha bolets. M'agradaria parlar primer de tot que ens concentrarem en els bolets de tardor i ens concentrarem en els bolets típics, els que surten quan surten tots, que són els boletos, els ceps i els lactarius, els rovellons i pinetells, d'acord? Bolets de primavera i aquestes coses no domino tant. Tampoc ens enganyarem. D'acord, tema pluja. Bé, les pluges arriben a la tardor i m'agradaria diferenciar dos tipus de pluja. La pluja a curt termini i a llarg termini. Quan acaba l'estiu, quan acaba l'agost, més aviat, depèn de com hagi sigut l'agost de plujós, la temporada comença bé o comença tard. Llavors, com ho podem mirar això? Estem aquí a la web del Meteocat. És la millor web per mirar els temes de meteorologia, d'acord? Aquí a Catalunya. Jo només faig servir aquesta. Llavors, anem aquí baix i veurem que hi ha una espècie de resums de la temporada, del mes anterior. Aquí veiem que fica setembre fred i extremadament plujós al litoral sud. Bé, doncs aquí és una nota de premsa del Meteocat on explica les temperatures que hi ha hagut i el tant per cent de precipitació respecte a la mitjana. Però no anem a fixar-nos aquest, hem de fixar-nos en la temperatura, hem de fixar-nos en la precipitació acumulada. En aquest cas, aquí és el setembre, però a nosaltres ens interessa saber a l'agost, quan surti l'agost. Ara ja ens és igual, ja estem a octubre, ens és igual el que hagi passat a l'agost, però quan estiguem al setembre ens interessarà mirar el que ha plogut a l'agost i on hagi plogut més serà on hi haurà bolets i on començarà la temporada de bolets. Aquesta és la precipitació acumulada a l'agost d'aquest any. Us en recordeu dels primers vídeos que comentava que les zones més beneficiades havien sigut el Berguedà i el Ripollès? Doncs en aquest mapa es pot veure que aquí a l'Alta Ribagorça, a la Vall d'Aran i sobretot el Berguedà i el Ripollès és on havia plogut més. Llavors és on, si hi havia pluges al setembre, doncs podia iniciar millor la temporada i així va ser. Per tant, ens fixem en aquests mapes en general per saber per on van els trets. Aquí baix al sud, per exemple, tenim un agost molt sec, per tant, fins que no ha plogut molt al setembre i a l'octubre no han començat a sortir bolets a les muntanyes de Prades i als ports. D'acord? Això ens serveix per conèixer com han estat les pluges a l'estiu. Això en què afecta? El miceli. El miceli és la part del bolet que hi ha sota terra, que és la part més extensa i la part més important. Si el miceli està humit, això vol dir que a la que plogui una mica sortiran bolets. Un cop sabem les pluges a llarg termini, doncs hem de mirar les pluges a curt termini. I per això només hi ha una manera, que és anar dia a dia. Anem aquí a observacions, mapa d'estacions, i aquí veiem, doncs, el dia d'avui, les temperatures que ha fet. Perquè fica aquí temperatura. Si anem a precipitació acumulada, això és el que ha plogut avui. Llavors podem veure que avui, 16 d'octubre, ha plogut molt aquí al Pallars, ha plogut bastant al Berguedà, 22-17 litres, al Ripollès, al nord del Ripollès, que compta que és molt diferent al nord del Ripollès que al centre-sud, també a Ponent i tal. Llavors, l'única manera és anar fixant-s'hi. Jo entro cada dia al Meteocat i tu pots seleccionar els dies anteriors, si algun dia no has pogut entrar, per exemple, el dia 15, ahir. Ahir, doncs, també va ploure molt. I va ploure molt als ports. Veieu? Aquesta és l'estació del Parc Natural dels Ports. Llavors, ha plogut 57 litres per metre quadrat. Això és moltíssim. Això vol dir que si ahir dimarts va ploure tant, aquí cada setmana hi haurà molts bolets. Ja n'hi havia de bolets als ports. Però ens assegurem al tiro que segurament si anem aquest dissabte i diumenge en trobarem. I en trobarem bastants i de nous, de frescos, no de que estiguin podrits. Doncs consisteix en això, anar mirant les pluges i ara mateix estem en una època molt plujosa i sincerament és indiferent, perquè a qualsevol lloc que aneu de Catalunya, quasi bé, trobareu bolets. Però en èpoques on potser no hagi plogut tant, com a principis de setembre, a finals de setembre, convé anar mirant aquestes pluges per saber on ha plogut més. Per exemple, aquest setembre estàvem tenint un setembre una mica sec, que al principi havia començat bé, però estava una mica sec. I el dia 19 va ploure molt. Però on va ploure?
No va ploure gaire al Pallars, una mica, però no gaire. On va ploure fort va ser aquí, al Berguedà i al Ripollès. Tenim bons registres, llavors, i aquí al Solsonès. És qüestió d'anar buscant els bolets per aquesta zona. Si anem al Pallars, potser no en trobem tants. Pluja. Hi ha altres aplicacions per mirar la pluja, hi ha el Meteo Blue, hi ha moltes històries, però a mi m'agrada mirar el Meteocat perquè té, en la meva opinió, els millors registres. D'acord. Segon factor important, el vent. Diuen que el vent és el pitjor enemic dels bolets. M'ho crec. Entre la pluja i el vent està la cosa, no? Entre la sequera i el vent. D'acord, com mirem el vent? No hi ha registres de vent acumulat durant la setmana, llavors simplement s'ha de mirar dia a dia. També és una feina d'anar mirant i tal. Llavors, com ho fem? També anem al mapa d'estacions i en comptes de seleccionar precipitació acumulada, hi ha dos, a la velocitat del vent i la ratxa màxima diària. Bé, jo normalment miro la ratxa màxima diària i com més càlid estigui la fletxa, vol dir que més vent ha fet. Aquí, si et coneixes una mica les estacions del Meteocat, ja veuràs que on ha fet molt de vent és a cotes altes. Veiem aquí Ull de Ter, 2.400, la Tossa d'Alp, 2.500, el Pic de Sertescan i el Llac Redon són cotes altes, aquí ha fet bastant de vent. I durant les setmanes anteriors ha anat fent bastant de vent en cotes altes. Per tant, quan comencem a veure que és bastant constant els dies on hi ha fortes ratxes de vent a cotes altes, potser és qüestió de no anar a les carenes o anar a les cotes altes aquestes on tenim el pi negre, perquè segurament el bolet estarà molt sec o no haurà sortit el bolet, etc. Aquí tenim un altre exemple d'un dia que no va fer gaire vent, perquè les fletxes són d'un color menys càlid, són d'un color més blau. Doncs bé, anar mirant. Vent, el segon factor. Tercer factor, molt important, importantíssim, la temperatura. Per què surten els bolets a la tardor? Doncs perquè comença a fer fred. El bolet no vol ni molta calor, evidentment, ni molt de fred. Vol una cosa mitja. Al bolet li agraden uns 12-15 graus de temperatura així mitja. Quan comença a gelar, durant bastants dies seguits, per sota els 0 graus, es moren. I si fa molta calor, no surten. Llavors, com mirem la temperatura? Aquest gràfic que hem vist abans del resum mensual també ens diu la temperatura mitjana, però a mi no m'agrada molt la temperatura mitjana perquè m'agrada veure les mínimes que no siguin molt baixes i també les màximes. Llavors simplement és qüestió d'anar aquí, però aquí no serveix tampoc. El mapa d'estacions automàtiques no serveix perquè et diu la temperatura que fa actualment, en aquest moment. Llavors, per exemple, seria qüestió de... Hem decidit que per exemple, al Berguedà volem anar, no? Típica zona. Doncs seleccionem aquí, és més o menys al centre de Berguedà, Guardiola, i aquí veiem les màximes i les mínimes, que és el que a nosaltres ens interessa. Màxima de 21 i mínima de 12. Doncs és una bona temperatura, seria potser un bon lloc per anar. Però s'ha de tenir en compte aquí el factor 4, que és l'altitud, que després en parlarem. Però bé, sabem que aquí, a 788 metres d'altitud, hi ha aquesta temperatura. Llavors, això hem de fer per les diverses estacions del Berguedà, on vulguem anar i podem dir, vale, ja fa prou fred, fa prou calor. Per exemple, jo aquí estic a Terrassa i avui anava amb màniga curta pel carrer. Per tant, si vas amb màniga curta, el més probable és que no trobis bolets encara. Potser vas i en trobes algun, però la qüestió és anar a les zones on tens més possibilitats de trobar-ne. I ara mateix, aquí al Vallès, encara no és època, però al Berguedà, evidentment, ja ho sabem això, que ara, a 16 d'octubre, és molt bona època, per tant, seria qüestió d'anar per aquí. Un altre exemple. Jo volia anar a buscar bolets al Pallars, a les cotes altes del Pallars, a trobar ceps. Què passa? Que fa una setmana les temperatures, aquesta és una de les estacions que hi ha a les cotes altes del Pallars, la Salòria, marcava ja massa fred, 7 de màxima, 3 de mínima. I a principis de mes encara va ser pitjor. Recordo, ara l'hauré d'encertar, però mireu. Hi havia alguns dies que va gelar i tot. Per tant, entre això i el vent vaig decidir que no aniria al Pallars a les cotes altes. A les cotes baixes segurament encara n'hi ha, però a les cotes altes no. Temperatura. Hi hauria un altre factor que s'hauria de tenir en compte, que és l'Obaga i la Solana. Anem a veure. L'Obaga és la zona més freda i més humida d'una muntanya. D'això ho parlarem després, però respecte una de l'altra poden haver-hi fins a 5 o 6 graus de diferència. Per tant, també tingueu en compte perquè si a una zona penseu que, ostres, potser fa una mica massa de fred, doncs seria qüestió d'anar potser a la Solana o zones que estiguin inclinades al lateral. Ara us ensenyaré això, com mirar-ho.
Però si encara penseu que, com és, per exemple, a principis de setembre, que fa encara caloreta, és qüestió d'anar a l'Obaga sempre. I quan faci molt de fred, si voleu provar la solana, podeu provar-ho. Hi ha alguns bolets que surten més a la solana que a l'Obaga, com per exemple el rovelló bo, el Lactarius sanguifolius, crec que es diu. Li agrada més sortir al sol i en sols calcaris, que això també ho mirarem després. Llavors, quan faci fred i hagi plogut, doncs no és mala idea anar a la solana a buscar aquest tipus de rovellons. Temperatura. Quart factor, l'altitud, l'altura. Els metres sobre el nivell del mar on ens trobeu. Per què és important això? Doncs abans acabàvem de veure les temperatures a Guardiola de Berguedà, que es troba a 788 metres d'altitud. Però clar, a Guardiola de Berguedà no anem a buscar bolets, normalment anem a rasos de Peguera. Llavors, hem de saber la diferència d'altitud per saber també la diferència de temperatura. Heu de saber que més o menys cada 150 metres que guanyem d'altitud perdem 1 grau. Per tant, si a Guardiola de Berguedà als 800 metres estem a 12 graus de mínima, fent un càlcul així molt aproximat, als 1.200 tindrem doncs, uns 8 graus menys, 8-7 graus menys, que encara segueix sent un rang de temperatures molt acceptable per bolets. A part d'això, també ho heu de tenir en compte perquè a vegades quan es busquen webs de prediccions micològiques o la meva previsió boletaire pel cap de setmana, a vegades dic lectura. Dic que aquesta setmana es trobaran bolets al voltant dels 1.000 metres. És un estimat que faig jo, pot ser erroni, però per això heu de conèixer l'altura. D'acord, i com ho fem per conèixer l'altitud? Doncs, per exemple, hi ha 2 maneres. Per exemple, aquí estem al Google Maps, i si anem aquí baix a l'esquerra, que ara no ho veureu, veieu aquests modes d'aquí. Si aneu al de l'esquerra, a veure si em puc moure. Si aneu aquí a l'esquerra, a capes, hi ha la capa relleu. D'acord? No, relleu no, perdó. Anem a més i tenim aquí el relleu. No el satèl·lit, sinó això, el relleu. Veieu que el mapa, el plànol l'ha canviat, i aquí, si ens aprovem una mica, ens diu que aquí al costat de Gósol estem a uns 1.500. D'acord? I el cim del Pedraforca està a uns 2.300. Llavors, en aquests boscos del Pedraforca, per exemple, estarem a uns 1.800, 1.600, i bueno, és qüestió de nosaltres ja decidir si aquesta és una bona altitud o no. Aquesta és una manera que a mi no m'agrada gaire, perquè el Google Maps se'n fa una mica... No és molt bona la interfàs per veure això. En canvi, el Mapi, que és l'aplicació que jo sempre us recomano per navegar, el Mapi és molt més fàcil de veure-ho. Si ens apropem aquí, per exemple, havien dit Gósol, no? Gósol. Anem aquí a Change Map, fiquem Outdoors. En castellà s'ha d'una altra manera, en català no està. Doncs aquí és molt més fàcil de veure l'altitud. A més, el Mapi us servirà per planificar-vos les rutes. Teniu un vídeo al meu canal de com fer servir aquesta aplicació i aquesta web, al Mapi, d'acord? Aquí teniu l'altitud. Bonus track, abans d'anar al 5è factor, que és el més important, us ensenyaré com veure què és la cara nord i la cara sud, perquè hi ha gent que li costa tot això de la cara nord i la cara sud. Anem a veure, aquí tenim el Google Earth, d'acord? Aquí de la dreta teniu la brúixola, veieu? Que està al nord apunta cap aquí dalt. I al sud, encara que no es veu, és a baix. Llavors, la cara nord quina és? És aquesta d'aquí. Aquesta que surt el cursor assenyalant. Aquí estem al Cadí, d'acord? Això és el Cadí, que és l'exemple més fàcil de veure de cara nord d'aquest país que tenim. Doncs aquí al nord està a la dreta, veieu la brúixola que marca el nord a la dreta. Aquesta part d'aquí és el nord, aquesta part de la dreta. I aquesta part d'aquí és el sud. Per tant, la cara nord serà la que està més tirant al nord. I la cara sud és la que està més tirant al sud, aquí. Aquí es veu molt clar. La cara sud és molt més àrida, no hi ha arbres, no hi ha gespa, és molt marró, no? En canvi, la cara nord hi ha moltíssims arbres. Això per què és? A l'hemisferi nord, el sol sempre el tenim al sud. A l'estiu no es nota tant perquè el tenim bastant per sobre, ens passa d'est a oest per sobre, però a l'hivern i a la tardor i la majoria d'estacions, el sol sempre el tenim al sud, si no, fixeu-vos-hi. Algun dia que sortiu de casa i mireu el paisatge. El sol sempre el tenim al sud, per tant, aquestes cares que estan inclinades cap al sud tindran més exposició solar, i al tenir més exposició solar farà més calor, menys humitat, seran més seques. En canvi, aquestes parts nord li donarà menys al sol, especialment aquí al Cadí, que és una muntanya molt escarpada. El que passa és que tindrà molta ombra
i als tenir més ombra seran més fredes i més humides i, per tant, hi creixerà més la vegetació. Per això és important la cara nord. Aquí al Google Earth podreu veure clarament quina és la cara nord. Si no ho heu entès, doncs us baixeu al Google Earth i veieu que la brúixola apunta cap allà, doncs això és la cara nord. I el sud és l'altra banda, la banda contrària, la cara sud. Per fer-ho encara més gràfic, la cara... O sigui, pels que som pixapins de Barcelona, en aquest cas de Terrassa, però és igual, no? Collserola, val? Estem al nord. Aquí ho marquem, no? D'acord. Això és la cara nord, la cara que dona a Sant Cugat, al Vallès. Això és la cara nord. I la cara sud, de Collserola, és la que dona al mar, a Barcelona. Crec que s'entén molt fàcil. Llavors, per exemple, estem a una muntanya i no hi ha cara nord i cara sud, sinó és més aviat est o oest, no? Aquí tenim, per exemple, aquesta carena a l'esquerra és cara est i a l'esquerra i a la dreta és cara oest. Aquí no hi ha nord i sud, és est i oest. Bé, doncs aquestes cares que són així, mig inclinades, que no és ni una cosa ni una altra, no serà ni tan fred com la cara nord ni tan assolellat com la cara sud, serà un mig-mig. I això també ho podem tenir en compte a l'hora de buscar determinats bolets. Bueno, aquí no es veu gaire bé perquè les muntanyes no eren molt altes, però si anéssim al Pallars, per exemple, aquesta és la Vall Ferrera i aquestes muntanyes d'aquí, doncs cara est i cara oest. Com es pot veure, més o menys la vegetació és la mateixa. Però dintre aquestes muntanyes, com es pot veure, aquesta cara que és la sud, perquè si veieu la brúixola, això està cap al sud, aquesta cara, la sud, té molta menys vegetació que aquesta, que és la nord. Es veu, no? Si algú no ho entén, que m'ho digui als comentaris i li intento fer un curs personalitzat. Però, bueno, en fi, es veu clarament que aquesta d'aquí és la cara nord i aquesta la sud, perquè hi ha molta més vegetació. Doncs això serveix per totes les muntanyes del món. Bé, a l'hemisferi sud no. A l'hemisferi sud és al revés. Ells tenen la cara nord seca i la cara sud humida. D'acord. La última i la més important i la qual tots m'heu preguntat. És una web una mica complicada, però heu d'escriure això. GeoVec mapa interactiu. Busqueu això a Google i cliqueu això que fica visor de la cartografia dels hàbitats. I tindrem aquesta web. D'acord, quin és el cinquè factor? La vegetació. Evidentment, la vegetació juga un rol molt important, primordial. No trobarem rovellons a un bosc d'alzines, per exemple. Per tant, hem de saber quin bosc anirem a trobar. Què passa? Quan mires a la web, diu, sí, tu ves allà i el pi roig el podràs distingir perquè és d'una manera o una altra. Clar, però tu no aniràs amb el cotxe per les muntanyes del Berguedà a veure quan de casualitat et trobes pi roig. No, home, tu el que vols és tenir-ho planificat des de casa per no perdre el temps i estar tot el dia donant voltes amb el cotxe. Llavors, ens interessa saber quin bosc trobarem abans de sortir de casa. I això ho trobareu a aquesta web. Abans d'ensenyar-vos la web, dir-vos dues coses que heu de saber sobre els bolets, que ja els he dit en diversos vídeos. Una, els rovellons només surten en boscos de pins. I a més, els rovellons, tant els pinetells com els altres espècies de lactarius, els pinetells i els rovellons, li agrada més aviat el pi roig. Per tant, si aneu a buscar rovellons, que és el bolet més fàcil de trobar, i el que és molt difícil que us equivoqueu al distingir, i el que va buscar la majoria de gent, heu de buscar boscos de pi roig. I el cep creix en varis tipus d'arbres, no només en pins. També creix en fagedes i creix en altres llocs, però només creix en sòls àcids. Com saber si un sòl és àcid o bàsic, que és el que no seria àcid? Doncs això ho sabrem en aquesta web. D'acord, anem fent zoom i us posaré un exemple. Sant Jaume de Frontanyà és el lloc on vaig anar la setmana passada, no, fa 2 setmanes, i vaig trobar tants bolets. D'acord? Com ho vaig fer per trobar? Doncs ens apropem i aquí veiem ja aquesta espècie de línies grogues. Jo no sé com ho han fet, sincerament, però la gent del grup de recerca geobotànica i cartografia de la vegetació han fet un plànol brutal que distingeix en aquest nivell de detall tan bèstia tots els boscos de Catalunya. I no només els boscos, també els prats i tot el tipus de vegetació. I és increïble, perquè mireu el nivell de detall. O sigui, està fet al metre. És brutal. Llavors, estem a Sant Jaume de Frontanyà. Cliquem aquí. No? I què veiem? Ens fica moltes coses. D'acord? Hem de llegir simplement això, aquest text d'aquí. Què fica? Boscos mixtos de faig
i aquí ens diu el nom científic, Fagus sylvatica, i pi roig, Pinus silvestris, de l'estratge montà. I si cliquem un altre lloc, diu el mateix. Val, pinedes de pi roig o repoblacions sense sotafosc forestal. Diu moltes coses, vale? Per exemple, aquí tenim, a veure, vaig algun dia diferent, pinedes de pi roig, calcícoles i mesòfiles dels obacs de l'estatge montà dels Pirineus. Ostres, Enric, no entenc res. Jo tampoc entenc moltes de les coses. Podeu googlejar-ho, podeu buscar, però jo us dic que us heu de quedar només amb 2 detalls. 1. El tipus d'arbre. Pinedes de pi roig. Pi roig. Això és el detall que estem buscant. A vegades diu... per exemple, us buscaré un altre tipus d'arbre. Per exemple, aquí diu bosquines d'arbres caducifolis joves. No parla de pins. No ens interessa. Aquí diu pinedes mixtes de pi blanc, que és un altre pi interessant, i pinassa. Però no diu pi roig, per tant, no ho volem. Llavors, primer detall. Pineda de pi roig. Ho tenim. Si és pi negre, també podria anar bé, però ens interessa el pi roig pel rovelló. Val, això que fica neutrobasòfiles i mesòfiles de les contrades septentrionals, això no ens interessa. Ens interessa el tipus de sòl. Aquí, en concret, no ens ho diu. Una llàstima. A vegades no ho diu, a vegades sí. Aquí, per exemple, diu rouredes de roure calcícoles de muntanya mitjana. Calcícoles. És que és una mica complicat això, però vull que es quedeu amb això. El tipus d'arbre i el tipus de sòl. Aquí diu calcícoles. Calcícoles vol dir que ve de pedra calcària. I vol dir que la pedra calcària dona sòls bàsics, és a dir, no àcids. I per què no fica sòls bàsics en comptes de ficar calcícoles? Doncs no ho sé. Però sempre que veiem calcícoles vol dir sòl bàsic, i per tant allà no hi haurà ceps. I tu diràs, ostres, Enric, però això és un pedaç de bosc molt petit. Si vaig uns quilòmetres aquí al costat, potser sí que trobo ceps. No funciona així. És a dir, les àrees que són calcícoles, és a dir, bàsiques, i les àrees que són àcides són àrees molt grans, massissos sencers. És a dir, tu si estàs al Pedraforca, per exemple, tot el massís del Pedraforca és d'un tipus concret de pedra. I tot al voltant i tots els quilòmetres al voltant seran d'aquest tipus. Te n'has d'anar lluny a un altre massís amb un tipus de pedra diferent per trobar un altre sòl diferent. Llavors, si vosaltres heu vist que aquí ficava rouredes calcícoles, vol dir que el bosc del costat també serà calcícola, per tant serà bàsic i per tant no hi haurà ceps. Ceps només en sòls àcids. Anem a buscar un sòl àcid. Jo l'altre dia vaig anar a l'Urgell, us en recordeu? I vaig trobar ceps. Per què? Doncs perquè vaig anar per aquí. Vaig anar més o menys per aquí. Mireu què fica. Pinedes de pi roig, acidòfiles. No fica sòl àcid, fica acidòfil. Bé, és igual. Acidòfil vol dir àcid. Per tant, aquí ens trobem en un sòl àcid i, per tant, podem trobar ceps. Podem. Després potser no en trobem, no? Perquè algú l'ha recollit o perquè el cep no apareix tant o el que sigui. Però, si volem buscar ceps, és millor buscar en sòls àcids. Enric, jo al Berguedà un cop vaig trobar ceps. I jo també. Però és molt més rar trobar ceps en sòls bàsics que en sòls àcids. Si volem augmentar les nostres possibilitats, anem a sòls àcids. Què més fica? Xeròfiles de l'estratge montà i submontà. Això no ens interessa. Això ho ignorem. Pi roig i acidòfil. Anem a buscar un altre exemple. Estem a Tor. Aquesta és la vall de Tor. Si apretem aquí, veiem que és pinedes de pi negre. Bé, pinedes de pi negre, acidòfiles. Per tant, aquí hi ha molts números d'haver-hi ceps, perquè si ara agaféssim el plànol d'altitud, aquí tenim el plànol d'altitud, i aquí és la zona on estàvem mirant que hi havia pi negre, estem als 2.000 bastants metres, 2.500, 2.200... Al cep ja li agrada l'altura. Es sent còmode a tanta altura. Llavors aquí podríem trobar. Però clar, ara ja no, perquè ha fet molt de fred i perquè ha fet molt de vent. Per tant, aquí, a Tor, a Cotes Altes, doncs, aquest any ja és una mica tard. Més exemples. Hem dit que el cep surt en sòls àcids i també surt en boscos que no són de pi. Per tant, anem a buscar algun bosc que no sigui de pi, però sigui un sòl àcid. Per exemple, anem a Arbúcies, d'acord? Això és el Montseny. Al Montseny hi ha zones que són de fagedes. Per exemple, aquí, a prop d'Arbúcies, tenim aquesta zona que fica fagedes acidòfiles pirenaicoccitanes. Lo de pirenaicoccitanes m'és igual. Sé que estem en una fageda acidòfila. Per tant, aquí potser hi ha ceps. Potser.
Pels que us costa dir si estem a la Obaga o a la Solana, això a vegades també ens ho diu, no sempre, però a vegades sí. Per exemple, anem a prop de Rasos de Peguera. Aquí és relativament a prop de Rasos de Peguera i fica Pineda de Pinegre, Calcícola i dels Obacs pirinencs. Obacs. Ja ens està dient que això és una Obaga. Per tant, bona notícia. Però és pi negre. I, per tant, menys probabilitat de trobar rovellons que si estiguéssim a una pineda de pi roig. És la meva teoria, això. Algú em dirà, no, hi ha les mateixes possibilitats. Bueno, jo, per la meva experiència, trobo més rovellons en pi roig que en pi negre. I, per últim, una informació molt interessant que ens dona aquest mapa és el sotabosc. Al sotabosc, tornem a Sant Jaume de Frontanyà. Si heu vist tots els meus vídeos, parlo molt cops de que la zona havia estat sotmesa a tala o és producte de repoblacions forestals perquè ja s'hi fa tala d'arbres o el que sigui. I això és important perquè, si heu vist els meus altres vídeos, sabreu que al rovelló li agraden els boscos oberts, no li agraden els boscos molt tancats, plens de boix o de naret. Llavors aquí, Sant Jaume de Frontanyà, veieu que hi ha com clapes, no? I si cliquem ja ens ho diu. Pinedes de pi roig o repoblacions sense sotabosc forestal. Quan no hi ha sotabosc forestal tenim dos avantatges. Una, el bosc serà obert i, per tant, podrem créixer millor al rovelló. I dos, podrem caminar-hi més fàcilment. Si estem a un bosc on hem d'anar fent el port senglar allà, per molt rovelló que surti, és incòmode de caminar. En canvi, d'aquesta manera, quan un bosc és bastant obert, podem avançar tranquil·lament i anar buscant els bolets sense haver d'estar al camí, sinó podem estar enmig del bosc. Sempre amb molt respecte, molt de cuidado, de no trepitjar especialment la molsa. La molsa, que triga molts anys en regenerar-se, intentem no trepitjar-la i no destrossar-la, d'acord? Però bé, aquí tenim una bona zona. El meu bosc de Vallcebre, famós, aquell que va patar el vídeo, crec recordar que era aquest. Sí, mira, aquí tenim Fígols i Vallcebre. Si us en recordeu aquell vídeo, al principi del vídeo no trobo res. Estic a un bosc molt tancat i fins que no baixo no començo a trobar un bosc més obert i trobo els rovellons. Doncs jo vaig entrar per aquí i vaig estar caminant per aquesta zona d'aquí dalt. I si apretem, què fica? Pineda de pi roig, calcícola i mesòfila dels obacs de l'estatge montà. És a dir, un bosc de pi roig, calcícola de l'obaga. No ens especifica molt més. En canvi, si clico aquí baix, que és la part on vaig trobar la majoria de rovellons, què diu? Pinedes de pi roig o repoblacions, sense sotabosc forestal. Això és el sant grial, és el sant grial del rovelló. Tenim pi roig, repoblacions, sense sotabosc forestal, i a més està a l'Obaga, encara que aquí no ho posi, si anem a mirar, està a l'Obaga. I a més està a uns 1.000 i poc metres d'altitud. Allà vaig trobar moltíssims rovellons. Per tant, doncs bé, és qüestió de fer això. Jo no us recomano que aneu als llocs on jo dic els vídeos. Jo us passo cada vídeo unes coordenades, però si aneu, el més probable és que hi trobeu molta gent i no en trobeu perquè o els ha agafat jo o els ha agafat una altra persona. Per tant, us recomano que us entretingueu amb aquest plànol i aneu mirant les zones, aneu mirant si estan a l'Obaga, tal, i trobareu moltes zones interessants on anar a buscar bolets. Ja us aviso que per sota de Berga ja trobem molt poc de pi roig. Vull dir, aquesta zona, encara que sembli molt verda, aquí no hi ha pi roig, crec. Llavors, el pi blanc. El pi blanc també surten rovellons, però surten menys i surten més tard. Sortiran de cara al novembre quan faci més fred. Ara mateix encara no fa prou fred. Molt bé, espero que us hagi sigut útil el vídeo. Crec que és una informació relativament valuosa que a mi m'hagués agradat tenir abans de començar amb aquesta afició dels bolets. I si us ha agradat, sisplau, us demano que us subscriviu al canal perquè hi haurà més vídeos de bolets i més vídeos d'altres coses que no són bolets, perquè si mireu altres vídeos del meu canal penjo altres coses, senderisme especialment, d'acord? I si us agrada, doncs us recomano que us subscriviu. Fins una altra, salut i bolets!